No podíem començar la sortida d'Ojos Negros sense passar pel Pilar i fer-li un homenatge a la Pilarica. Aquí el Miguel fent un reportatge. Plaça del Pilar. Són les 8 del matí, estem a 1 grau, sortim de Mont-real del Campo, fa bastant fred i ens n'anem cap a Ojos Negros. Entrant a Ojos Negros. Poc després de sortir al poble Ojos Negros, arriba aquest molinet. Aquest molí. Bueno, Miguel, ya hemos llegado aquí. Hemos llegado arriba con mucho esfuerzo. El molino está aquí. Ahí, el molino. Hemos llegado al molino. Ha costado un poco. Mucho. Ha costado un poco, Miguel, llegar aquí. Mucho. Barrio del centro de Ojos Negros. Aquí trobarem la màquina del tren. Ja hem arribat a la Horconera, que és la màquina antiga, d'aquí. Villar del Salf. Aquí vam esmorzar amb el Gerard i mirarem d'esmorzar nosaltres també. Bueno, aquesta façana la recordem, Aquí vam estar amb el Gerard, amb aquest bar. Això era un bar, no sé, ni està tancat ara. Era aquí. Bueno, ja hem deixat la carretereta. Ja hem agafat aquesta pista que va paral·lela a la Via Verda, bueno, a la via del tren, perquè Via Verda acondicionada encara no és. Estem a la vora de Santa Eulàlia, just a sobre la via. Ja veiem els operaris que estan treballant per treure les vies i això. I vinga. Bueno, aquesta via que hi ha aquí a la meva esquerra és la Via Verde de Ojos Negros. Encara de moment estan les vies, però ja les estan traient, estan treballant aquí. Allà, no es veurà molt bé, però allà està el poble que es diu Santa Eulàlia del Campo, ¿vale? I aquesta ja és la Via Verda. Ara de seguida arribarem a la que era l'estació de tren de Santa Eulàlia, que és aquest edifici que es veu aquí. Estació de Santa Eulàlia. Bueno, ara ja estem a la Via Verda, estem a l'alçada de Santa Eulàlia. Això ja està habilitat com a Via Verda. Lo anterior, pues encara estan treballant i ens han explicat que aquesta Via Verda en 2 o 3 anys arribarà a Sòria. Bueno, aquí estem amb el Miguel. Sí, Miguel, ya estamos en Santa Eulàlia, tío. ya está enchufado. Queda poco ya, Está enchufado, tío. Vinga, ja estem a la Via Verda, ja anem cap allà. Aquí es nota que fa poca gent passa per aquí, perquè mira com està això. Això estava de banda a banda quan vam passar nosaltres. Molt bé. Mira, 7 hores, 63 quilòmetres i entrem a Cella. Cap al que... Bueno, bon dia. Estem a Sella, menys 4 graus, 9 del matí, i sortim cap a fer la segona etapa, cap a la Puebla de Malven. Bueno, doncs ja hem deixat Cella, ja tornem a estar dintre de la Via Verda. Bueno, allà al fons, no sé si la càmera deixa veure bé, estan els avions a l'aeroport de Teruel. Molt bé! Aquesta és l'estació de Teruel, l'antiga estació de Teruel, i parem aquí a prendre menjar un plàtan o el que sigui. Bueno, pues res, estem aquí camí de la ruta d'avui. Ara pararem aquí, que és l'estació antiga de Teruel, a menjar un plàtan i vinga. Bueno, seguim pedalant. Hem passat Teruel i ara estem a l'estació de Valdecebre. Bueno, acabem de passar ara un cartell que ens recorda que estem a punt d'arribar al Puerto de l'Escandón. Bueno, si haguéssim anat a Teruel, haguéssim pujat per aquest camí
i haguéssim empalmat aquí a la Via Verda. Bueno, doncs mira, aquest és el primer túnel que passem una mica abans d'arribar al Puerto del Escandón. Aquest és el segon túnel que hi ha abans d'arribar al Puerto de l'Escandón, i he posat les llums per veure, perquè no sé si... Bueno, diu aquí túnel con il·luminació automàtica. Ah, doncs sí, s'encenen algunes llums. Ah, doncs molt bé. Ah, doncs xulo, xulo, xulo. Molt bé. Hem arribat al Puerto de l'Escandón. Bueno, no sé si ho arreplega la màquina, però aquí posa Puerto de l'Escandón 1223. Bueno, entrant a la Puebla de Valverde, fi de la segona etapa. Ha costat una miqueta la pujada del puerto, però ja està. Vinga. Bueno, doncs, com podeu veure, el temps està ennuvolat. Queien 4 floquets de neu quan han sortit del poble. Hem agafat la carretera en direcció a la Via Verda. Ja estem a la Via Verda. Ara ja és tot qüestió d'anar tirant per arribar a l'objectiu d'avui, que és Xèrica. Bueno, doncs els típics ponts que anem trobant a les vies verdes en general, quasi sempre tots són iguals. Muy bien, tío. Bueno, túnel número 4, Mora de Rubielos. Està caient una miqueta de neu. A veure què tal. Estem aquí a la sortida del túnel de Mora de Rubielos. Zona de pícnic. I un aquaducte allà, viaducte, aquaducte, com es digui, pont i el poble. Bueno, això és l'antiga estació de Barraques, ja al País Valencià. Aquí està. Bueno, aquest poble es diu Barraques. És el primer de València a Castelló que passem. Estem arribant al bosc. Bueno, acabem d'entrar, o estem entrant a Xèrica. Vale? 72 quilòmetres avui. 73. Vinga. Bueno, bon dia, són 3:45. Surto de Xèrica amb direcció, amb idea d'arribar a València. Aquest és el primer túnel que apareix després de sortir de Xèrica. Bueno, segon túnel del dia, aquest té llum. No sé si hem de portar ja 10 o 11 fins a aquest moment. Bueno, devem estar a uns 20 quilòmetres de Sagunt. Bueno, 3:48 després de sortir de Xèrica. Em trobo amb aquest cartell que diu benvingut a València. Vinga, encara no són les 12. Torres Serrano. Vinga. 4 hores, Xèrica, València. Bueno, l'estació del nord de València, fi de la Via Verda Ojos Negros, Montreal del Campo, València. Vinga, fins la pròxima.